Autocares Farley, servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Felices fiestas desde Autocares Farley. Infórmate en el 673 95 45 03. Autocares Farley. Tú pones el destino, nosotros te llevamos. Heladería Chambit, tu lugar de encuentro en Onil para desayunos, almuerzos, meriendas o pasar un buen rato con amigos. ¿Te encantan nuestros helados a pesar de no ser verano? Los tenemos disponibles todo el año. Y recuerda, los mejores postres artesanos también en Heladería Chambit. Visítanos en Avenida Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Heladería Chambit, mucho más que helados. Metálicas Onil, todo tipo de carpintería en aluminio, correderas abatientes y estilo batientes. En hierro fabricamos puertas de forja, puertas basculantes, aparcamientos para coches, barandillas para escaleras, barandillas para muros. Metálicas Onil, automatización de puertas correderas, puertas seccionales, puertas basculantes, cierres enrollables, puertas abatibles de una hoja y 2 hojas, cubiertas para piscinas. Metálicas Onil. Estamos en Polígono Industrial Los Basalos, Avenida de la Muñeca 77, en Onil. Tot Mobles. Interiorisme, descans, personalitzat, disseny... Per a tu, Tot Mobles. En Avinguda de la Llibertat 31, en Castalla. Tot Mobles. Picó y Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Pico y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida, Santa Pola Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. Lluïsa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron.
Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més al Mosaic de les Comarques. Jo ja tinc al meu costat a Jordi Monllor, el nostre musicòleg, el nostre compositor de confiança, que ja està així. Jo en seguida que t'he presentat, Jordi, perquè avui tenim un muntó de feina i és que anem a parlar de què? Bueno, avui tenim un momentazo, que dirà aquell, Momentazo. que és la pel·lícula La La Land i el compositor Justin Hurwitz, però sobretot és una excusa per a parlar de La La Land. Que ens encanta la pel·lícula. Sí, Jo ho he passeig. dit al llarg de 1000 anys, des de 2016 donant la turra en la tele, i ara per fi ja podem parlar de la pel·lícula, de la banda sonora, i anem a dedicar-li este programa també a parlar un poquet del compositor, perquè té altres composicions vinculades també al cinema de Damien Chazelle, i anem a parlar i analitzar també les seues composicions. Per què parlem de La La Land? Perquè és una de les nostres pel·lis preferides. Jo així he dut un poquito de merchandising. Aquestes figures de Funko que valen un pastón, que jo les vaig comprar prou barates, però que ara estan desorbitades, i el vinilo, que m'encanta i que ahí està. Per cert, gràcies a Sílvia, que me'l va regalar ella en la seva boda, així que, pues mira, regalazo per mi. Sí, magnífic moment per fer especulació econòmica, no? Així, en la televisió, molt bé. Capitalismo. I ara sí, comencem a parlar de La La Land, una pel·li del 2016, que jo ja quan vaig veure el tràiler i que l'anunciaven vaig dir, este musical està hecho pa mi i me lo voy a ver enseguida. Vaig anar el dia de l'estreno a veure-la al cinema, i quan vaig arribar a casa, això no sé si puc dir-ho, però me'n vaig anar a buscar la piratilla per tornar-la a veure. Clar, perquè no vas a pagar una entrada de cine. No vaig a pagar Locals que són. No, però la veritat és que me'n vaig eixir i necessitava tornar a veure aquest final, no? No sé, tu si la vas veure en el cinema... No, jo vaig tardar com un any o dos en veure-la. Fatal. Jo recordo que mon pare la va veure i em va dir, mira, Jordi, quines cançons més agradables, i bueno, jo vaig dir, molt bé, papa, que són aixina, i les tocava un poc, i em deia, sí, aixina és. I a l'any o 2 anys la vaig veure i em va agradar moltíssim també, em va apassionar. És una pel·lícula que jo crec que és per a soñadores, per a amants de la música, per a amants de les arts, perquè jo crec que t'ho pots dur cap a tots els puestos, cap a algú que vulgui ser pintor i que siga la seva il·lusió, algú que vol ser músic, actor, en este cas actriu mia, i crec que per a gent això que té il·lusions, no? I que ansia també tindre un poc d'èxit, li pot agradar esta pel·li. Jo la descriuria com una pel·lícula romàntica, estava pensant, i centra en la pel·lícula en el romanticisme. De fet, quan arreplega el premi, el compositor diu que és, o el director, un dels dos, en el seu discurs diu, esta és una pel·lícula d'amor, però jo més que una pel·lícula d'amor la veig una pel·lícula romàntica, és a dir, ella és una romàntica del cine clàssic i del teatre, i vol escriure la seva pròpia obra, no? És com fer-li la contra a la indústria de Hollywood, està clarament contestant això. I ell és un romàntic de la música de jazz, del jazz clàssic, i no hi ha res més romàntic que la nostàlgia i el jazz, no? Aquest drama que té moltes voltes les vides del jazz, i ell també està fent la contra a la música moderna i al pop, a l'aixa fusió més cutre que fan de jazz i pop, i el principal conflicte entre els dos és eixe, és quan ell renuncia, no? al seu romanticisme per tindre una vida més de plàstic, més moderna i... Més segura també, no? Perquè n'hi ha clar, també un diàleg entre ells que diu, però no volies això per mi? Perquè, clar, tenia una vida un tant caòtica, Sebastián, i, clar, intenta també donar-li com aquesta seguretat a la parella o a aquesta relació amb Mia, perquè també és un poc... Bueno, Mia tampoc ho té clar, però això també és una pel·lícula, jo crec que de camins, no? De triar el camí, de que moltes vegades això, aquesta història que tu vols no està al costat de la persona que realment estimes, i que aquestes eleccions per tindre èxit o per aconseguir aquesta passió teua laboral t'allunyen de realment la persona que ha estat ahí, no? Sí, efectivament, quan ells van recórrer el seu camí, arriba un moment en què el lloc on estan és molt diferent al lloc on estaven, i clar, això canvia un poc a les persones o canvia un poc la forma de relacionar-se, és així també. Per què és important parlar de La La Land ara mateix? Per què és important aquest musical en l'era moderna? Doncs perquè també veu moltíssim, i a més fa un gran homenatge als musicals de l'era dorada, no? D'aquest moment de Cantando bajo la lluvia, melodies de Broadway, Un americano en París, o sigui, és que al final tenim moltíssimes referències per ahí clavadetes també, perquè també el director és molt amant d'aquesta música, però també és molt interessant per la manera en la que està composada, la manera també que està unida a la banda sonora amb el guió, i és que
I aquest procés del guió va anar unit també amb el procés de la composició de les peces. Conforme Damien anava escrivint el guió, anava compartint-ho en el seu company de Harvard, que és així el nostre compositor, i anaven formant aquesta pel·lícula junts, no? I aquest procés no és el que s'acostuma a fer. No, hem vist aquest procés com a una anècdota sempre. Per exemple, John Williams i Steven Spielberg algunes vegades anaven per aquest camí, però en general no. N'hi ha com la feina per un costat i una feina per l'altre, no? I es posa aquesta música com de recolzament, que no és la música que hi ha després en les pel·lícules, que es posa al principi com per a tenir una idea de com va de sonar i després es composa una música pareguda en aquest estil, però aquesta experiència jo crec que seria molt més enriquidora per als dos, no? I és un creixement de l'obra molt més interessant. 5 anys van tardar en tindre el guió final, també junt amb la composició. Les lletres no són del mateix compositor, sinó que van triar a 2 lletristes que ja es dedicaven a Broadway i que tenien diverses composicions fetes, música i lletra, i per a ells era de les primeres vegades que els contrataven soles per a lletra. Clar, també és molt interessant aquesta manera d'anar agafant a gent per al projecte i donar-los oportunitats, perquè també era a partir ja de peces que ja estaven composades i que ja estaven tancades, ells havien de posar les lletres. Anaven quedant també amb Emma Stone i també Ryan Gosling en una sala de gravació i anaven també gravant les peces per a veure si funcionaven o no i tornaven a gravar-les i Emma en un documental diu que és superinteressant tot això perquè van poder veure també el procés. També pensem que ni Emma Stone ni Ryan Gosling són cantants, aleshores possiblement alguna peça no es vinguera bé al to, o que era massa alta o massa baixa, i això podia afectar a lo millor un trosset de 3 segons que no es va bé d'ells pot afectar al conjunt de la peça i necessiten tornar-la a escriure o canviar-la i ahir ara ho veiem com una cosa preciosa, però imagina que per a ells estarien sempre barallant-se i discutint-se i fent un trencaclosques que seria tota aquesta feina. Sí. Seria molt xulo. També vaig veure el docu, que ja te'l recomane des de ja, en el que també estan en la sala de gravacions, just en la sala que es va gravar, per exemple, la banda sonora de Cantando bajo la lluvia. Ells estaven super obsessionats en gravar allí i ho comentàvem abans de la secció, nosaltres fora de càmera, que estaven obsessionats en que fora aquesta gravació no per parts, sinó tota l'orquestra. Com veus tu aquest procés? L'orquestra sencera i el cor darrere, quan hi ha cor, la imatge del making of, diguem, és espectacular, no? O sigui, el director tots en els cascos, veus la taula de gravació, que és una taula més gran que ma casa, gigantesca. Això és espectacular i després la forma que tindran és de treballar allí, imagina que serà també gratificant, no? Fer un xicot d'assaig de la música i després el cantar-la o tocar-la tots junts, espectacular. Això ho hem vist també en John Williams, no? Jo recordo uns vídeos, sobretot de l'episodi 1, l'amenaça fantasma, iguals, John Williams dirigint l'orquestra, tots en cascos, una orquestra enorme i darrere un cor també enorme cantant el final de la pel·lícula i em recorda una cosa a l'altra. Sí. Què és el que més t'agrada a tu? T'agrada això, el veure a l'orquestra junta, amb el cor també, gravant tots junts, o t'agrada més aquest procés per separat per a atendre a, no sé, a instruments solistes, per exemple? No, el conjunt jo crec que és insuperable i per al compositor vol sentir el conjunt. És a dir, no vols dir, no, anem a veure avui com van les trompetes. Això no és agradable perquè tu sents les trompetes i en el teu cap estàs sentint el resto de l'orquestra. I no, tu vols sentir-ho tot junt. Jo penso que sense dubte. Per què és tan important aquesta banda sonora per a tu? L'interès de la banda sonora de La La Land és, bueno, pot ser múltiple, no? Es podien donar 50 respostes. Per a mi una és lo senzill que és estructuralment, és a dir, si tu... Totes les cançons de La La Land es poden resumir en una fulla, el que seria la típica fulla lead tone o estàndard de jazz, en el que tens una melodia, que seria la lletra de la cançó, no? En jazz és el que toca l'instrument, una melodia en una cançó i els acords. És el resum bàsic de la música que n'hi ha. I tota la pel·lícula es podria resumir així, és a dir, és senzilla. Les estructures harmòniques, les estructures d'acords que n'hi ha, són d'un jazz relativament bàsic i senzill, un jazz que arriba molt fàcilment a l'orella, que s'entén molt bé, que la majoria de músics comprenen i poden tocar, és, diguem, molt accessible. I al mateix temps, partint d'aquesta base senzilla, molt concreta, molt funcional, es coloreja de manera
brutal, de manera molt romàntica, amb l'ús de l'orquestra, amb els ús d'instruments, no? Piano soles, contrasta en bandes de jazz, en trompetes i trombons improvisant, després tenim una gran orquestra simfònica que sona a Hollywood totalment, tenim solistes en percussió, solistes en metalls d'orquestra, tenim trompes solistes, podem veure com explota tota l'orquestra, podem sentir un solo d'oboe, un solo de clarinet, ja he dit un solo de trompes, podem sentir les làmines, la lira. Aleshores, aquest és el procés que jo penso que és interessant com a compositor, partir d'un element senzill, concret, que siga molt cel·lular, no? Molt bàsic, i veure com creix. No? El meu mestre de composició, el senyor Asensi, dia les obres has de pensar-les com una cosa orgànica, com una cosa que està viva, i tu tens la teva llavor, que això després va a decréixer, i no pots crear una obra que siga estàtica en aquest aspecte, que no creixca. No? I la música de la banda és així. Quantes voltes hem vist del trosser del piano al grandíssim salt de l'orquestra sencera. Parlem, per exemple, de la peça de l'epílogo, que és grandíssima, i que ahir jo crec que és un repàs a tot el que es pot fer, a tot el que pot fer Justin en totes aquestes composicions. Parlava també el propi compositor de que és molt important també que una melodia es puga tocar de manera simple en un instrument, per exemple, és el que estaves dient tu, i en aquest cas funciona. Creus que hauria de ser així en totes les composicions? Tindre una base molt ferma per a després ja donar-li tot el carisma que tu vulguis? En general, les composicions que són del sistema tonal, com les composicions que fem, per exemple, en el món de la banda, pense que deurien tindre aquesta idea molt prop. Després hi ha molta música que està fora d'ahir i que té altres formes de composar-se. Estem pensant en les vanguardies, o certa música de cine també és composat d'una altra manera, però el que és el compositor clàssic, el que vol emular a Beethoven, a Wagner, a Tchaikovsky o a Shostakovich, ha de pensar en aquestes coses. Si no, passarà el que ha passat desgraciadament avui en dia, que sentim una música que és sentim una cosa, vale, ja està, així està, i després sent una altra que no té res que veure, però també m'interessa, i després sent una altra, i sent moltes coses seguides que no tenen connexió i no tenen relació, i per la meva opinió no tenen cap interès. Un poc de pastitx entre moltes idees i poca cohesió. Collage o superposició, justaposició, com vulguem dir-ho, i està perdent-se un poc. El productor de la pel·lícula també diu de la banda sonora que aconsegueix tindre aquest rotllito del cinema clàssic, de grans produccions musicals de l'era dorada, però que també aconsegueix fer com un llenguatge propi dins del seu cinema. Com un univers, jo crec. Quan veus la pel·lícula dius, té un univers únic, que és l'univers de La La Land, que té els seus leitmotivs, les seves bases musicals, i això és un gran mèrit, no? Pensem també en Star Wars. Star Wars té un univers sonor molt concret. Ni siquiera Harry Potter arriba a tindre l'univers que té Star Wars. Té algunes coses Harry Potter, però el 10% del que té Star Wars, i La La Land en una única pel·lícula, no nou, aconsegueix crear cert univers i molts ambients també. Has estat també escoltant unes quantes composicions més del bueno de Justin. Tenim també per ahir Whiplash, tenim per ahir també Babylon, que és jo crec que espectacular, i està fent molta cosa. Sí que és cert que va dir que faria totes les pel·lis, la banda sonora de totes les pel·lis de Damien, i ahí estan els dos col·laborant, no? Com és Justin, a veure, espera't el cognom, Hurwitz? Com és ell com a compositor? Com el catalogues? Jo no el conec, pensant que és un estudiant que va anar a Harvard, que va fer aquesta vida, imagina, de joventut entre ell i Damien Chazelle, que serien ahí íntims, no? Serien dos friquis, l'amic de l'altre. Em sembla que és una persona que té un gran interès per la música, que sempre tindrà idees en el cap, i a l'hora de composar el veig molt fresc, no? Com dic, és molt capaç de clavar una percussió que el crida l'atenció, gastar unes fustes interessants, ara canviar un parell d'acords que puguen sorprendre, i rarament direm que una peça de La La Land o de Justin Hurwitz es fa pesada o es fa avorrida. És molt estrany, és molt estrany. Ni siquiera una peça que està de fondo en la pel·lícula, perquè pots posar una de John Williams que està de fondo i no el causa interès. El causa interès quan trobes temes, però en el musical, que és un poc més fàcil, rarament o pràcticament és impossible
que la música de Justin Hurwitz se te faça avorrida o poc interessant. Per què aconsegueix això? Per què aconsegueix que no t'avorrisques? Jo crec que ell serà el típic o el tipus de compositor que pensa en que cada cosa que pose ha de dir alguna cosa, ha de tindre un interès, ha de cridar l'atenció, no? I ell no pensa, bueno, estic darrere d'un ball o estic darrere d'una escena. No, ell pensa, estic fent música i no hi ha una nota que siga evitable. Totes les notes que hi ha són les que han de ser, que això ja és una frase de Beethoven, i ell a cada segon vol posar una cosa interessant. Inclús en acords senzillíssims, però ho vol fer. I ho aconsegueix. Sí. Quines influències detectes tu que té La La Land? Perquè, clar, jo he dit, hi ha un gran homenatge a les pel·lícules musicals, però, clar, què tenim per ahí? Què trobes tu o què detectes? Jo trobo referències a aquestes escenes de diguem, cine clàssic, o no sé, no sabia catalogar-les, en què hi ha molt de ball, no? Com pensar molt en el ball, això ho noto en seguida, com que és una influència de tot el que provoca moviment. És a dir, l'última paraula que gastaríem parlant d'esta música és que és estàtica. Mai gastaríem aquesta paraula, tot va movent-se, i en la pel·lícula veiem com ballen sense parar, no? Després, una gran influència del jazz. Bueno, la pel·lícula de La La Land és una pel·lícula sobre jazz, en part, una gran part, sobre un músic de jazz, no? I moltes coses de les que es parlen en la pel·lícula s'extrapolen al món de la música, per això a molts músics ens apassiona La La Land, perquè el personatge de Sebastian té una part de nosaltres, no? Com és una persona que diu el jazz està muriendo, o quan ella diu odio el jazz, i ell no para de caminar i diu com que odies el jazz? I ell comença apassionadament a explicar el que és el jazz i el que és la música per a ella. Això és una cosa que moltíssims músics faran, no? Cada un en el que li agrada. Dar la xapita. Sí, dona la seva xapita, però ell és una xapita en l'emoticono del foc, o sigui, ell no pot evitar-ho, ell està cremant per dins i quan veu l'oportunitat d'algú d'explicar-li el que és la seva passió, no pot evitar, al contrari, és que ell explota, i de fet a ella li contagia aquesta passió. I en la música es nota això, jo crec, no? És una música apassionada, ja dic, romàntica. Després també jo veig un poc influència de diguem, l'òpera i la música d'àries, no? Diguem, on parem l'acció i es fa una dissertació, això no ho veig, no? Repeteix sempre moviment, sempre la música va avançant, i quan tenim un moment en què parem el desenvolupament de la trama, que és el que li passa en les àrees, es substitueix per balls o per escenes que passen per la ciutat, el que fa que la trama no frene tant. No? En aquest cas, el propi director diu també que hi ha 4 personatges en la pel·lícula, són Mia Sebastian, Los Ángeles i també la banda sonora. Està molt ben escrit, no? Està molt ben descrit i és aixina, no? Com sempre m'has dut 3 cançons, 3 peces que ens recomanes del compositor, i en quina comencem? La primera és, com dic sempre, una música per a qui no sap de què parlem o pugui connectar del que estem parlant en música que ja ha sentit. Seria la cançó City of Stars. Tócala un poquito, per favor. Tots la coneixem, no? Famosíssima, que va guanyar el premi a millor cançó, ja veu, no per l'elaboració, sinó per la intimitat que dona, no? És la cançó que ells toquen dins de casa, quan estan ells junts. Famosíssima, una cançó per a tots conèixer la senzillesa de la música de Justin Hurwitz, i com ell, menos es más, no? Que és una cosa que sempre es diu, bueno, en direcció es diu 2 de cada 3 voltes, i en composició també es diu moltíssim. La següent? La següent no és una cançó de Justin Hurwitz, sinó és una peça que jo l'he pensat com per a veure l'ambient del compositor i també de la pel·lícula La La Land. És el tema Whiplash, que és el tema de la pel·lícula Whiplash, és a dir, estem referint-se a una cançó que dona nom a una pel·lícula. Esta pel·li és la prèvia a La La Land, que també hem estat veient el tràiler, i que un poquet també li va donar aquest renom al director per després poder fer La La Land, encara que La La Land estava escrita abans que aquesta, però necessitaven també un poquito de guita i això, fer-se un nom per aconseguir tot el que volien. Miles Teller
era el que anava a ser protagonista de La La Land. Com haguera sigut esta pel·li amb Miles, després d'haver treballat amb ell en Whiplash, i com canvia, no? En Ryan Gosling, que inclús va aprendre a tocar el piano per a que el professional no haguera de substituir-lo en aquestes escenes. Coses que passen en el món del cinema i que al final ens preguntem com m'haguera sigut en Miles, no? Sí, la pel·lícula Whiplash, jo crec que li va bé l'actor a Whiplash i li va bé Ryan a La La Land, és qüestió de gustos. I la pel·lícula Whiplash és sobre un músic que estudia jazz, que està com en el top de l'acadèmia de jazz en Estats Units i que està sotmès a molts d'estrès i el professor li fa la vida impossible. Jo sempre que algú em pregunta per la pel·lícula li dic, des del meu punt de vista, l'educació musical no és això. Els professors tenen molta més empatia en l'estudiant que antipatia, que és el que passa així. Això d'anar a un lloc a tocar i que t'obliguen a tocar una peça de la qual ni t'han dit que vas a tocar-la i que no et donen la partitura, això no passa mai. La nomenclatura que gasta el professor quan explica no és nomenclatura que es gasta en els assajos, és a dir, com la nomenclatura de la música és de la música, quan un està fora, tot el dia sona, uau, espectacular, quines paraules més xules gasten. Però quan estàs en el món, fas com en tots els jocs, gastes la paraula més senzilla i que millor s'entén. I això no passa en la pel·lícula. I jo la veig més com una caricatura de les ocasions més exagerades de l'estudi musical que no veritablement una representació. No? És com una passió però ja duta a extrems, no? En La La Land és com una passió més tranquil·la i així jo crec que és un límit que no passa. La La Land és una passió positiva. És passió positiva. És amor per la música i part d'ella amor per el teatre i així és. La locura màxima. La ley de la selva, què és? A veure qui és el que em toca un poc millor per arribar al concert i ser el solista. Aquesta competitivitat que és molt desagradable i a part que és que jo crec que en una part sí que ho representa, en moltes no m'agradaria que aquesta fos la imatge que una persona té de la música. De fet, quina imatge m'agradaria que tingui una persona sobre els que estem en la música i que dediquem tota la nostra vida? La de Sebastián en La La Land, que li dona igual tot, li dona igual viure sense pagar les factures, li dona igual que no la música que li agrada més es dona igual, ell simplement està apassionat per això i ho viu, i li dona igual el que diga la seva germana o la seva nòvia. De fet, la nòvia la convenç de que és un gran món. Eixa sí que em pareix una imatge molt real. Crec que 99 de cada 100 persones que es dediquen a la música la viuen aixina, perquè si no, no pot dir. De fet, ja quan el presenten al personatge, no, rebobinant aquest casset del cotxe... És que això molts músics ho han fet, jo ho he fet moltes voltes. Ell està, no sé si vol traure entra un en tema bucle. O vol traure un solo i ell l'escolta, el toca i la meva sensació és que no li acaba d'agradar com li sona, o sigui, ho sap traure però no li acaba d'apassionar com sona. Rebobina, ho escolta i vol imitar la sonoritat, no? L'articulació, els accents, i és obsessió en aquest tema. Imagina que al mes següent tindria obsessió en un tema diferent i això sí, jo crec que sí que passa. La pel·li té coses molt boniques referides al món musical. I després acabaríem amb recomanant una de les peces que és Someone in the Crowd, però també podríem recomanar Another Day of Sun. Vull dir que entre les dos també estaria aquest coret de La La Land. Sí, i també que són més conegudes, jo crec. Another Day of Sun és un poc més coneguda. Somewhere in the Crowd és la cançó en la que les amigues de Mia la volen convèncer de que fent audicions no va aconseguir els papers importants, sinó fent contactes. En aquest aspecte, sí, és així en el món, jo crec, no el món de la música ni de l'actuació. Tots els mons funcionen en contactes i ella està molt deprimida, no té ganes de seguir perquè els actors i actrius ho passen molt mal en Hollywood. El moment càsting horrible. Sí, el moment càsting. I elles l'animen, la comencen a eixir i visualment és una escena molt bonica, no? Elles dins de casa provant-se els vestits, elles per el carrer motivades a eixir a la festa de Los Ángeles, no? Aquest ambient lúdic i aquest ambient tan superficial. Hi ha un poc de crítica també en les lletres, sobretot en aquest tema, perquè clar, el que estan dient-li és ja t'encontraran, no? I és un poquet, no sé, pues això, la crítica que no falta en La La Land. No sé si vols afegir alguna coseta més, sobretot a la gent dir-li que pot veure La La Land, que lo busquen en plataformes, que ahí està, i si no que es compren el DVD, que, escolta, pues tampoc està malament i que se'l queden.
Sí, clar. Jo la recomané perquè és una pel·lícula preciosa, és romàntica, és molt emotiva. És que és una pel·lícula que arriba al cor, una música divertidíssima, uns actors que estan perfectament caracteritzats, estan molt ben vestits, estan molt ben maquillats, estan molt ben il·luminats. Tenim tot el background de la pel·lícula, tot el que n'hi ha en el fons, tant els personatges com els escenaris estan molt ben cuidats. És una pel·lícula com Evita, que es nota que està feta en una gran passió. I quan uno veu una cosa que està feta en passió, jo crec que es contagia. Que per cert, ja que hem nombrat Evita, vaig enamorar de Tchaikovsky. Si posem La La Land, la primera escena veurem el tràfic de Los Angeles en què en cada cotxe està sonant una música diferent. I què sona? I la primera música que sona és 1812 de Tchaikovsky, si mal no recorde. Sí. Espera que la gent també ho sàpiga des de casa. Sona Gustav Mahler, no, sona Tchaikovsky. Sona Tchaikovsky, ahir també hi ha un homenatge per a tu, has vist que bé. Abans d'acabar la teua secció, volia dir que jo vaig demanar als Reis que em feres una peça i no sé si això els Reis ho han aconseguit o no. Ho han aconseguit, els Reis són mags i complixen tot el que es demana. Vale, bueno, ahí lo dejamos, ¿no? Sí. Ahí lo dejamos en interrogació. La següent secció per a què serà? Jo penso que podríem parlar de Richard Wagner, un compositor interessantíssim. No soc jo el seu més gran fan, ni un detractor ni mucho menos, però crec que hi ha molt que dir de Wagner i molt que escoltar i pot ser una secció molt interessant. Doncs això, quedes convidat per a properes setmanetes per a parlar més de música, que a la gent li agrada molt també saber una miqueta més. I tu i jo se n'anem a CEPS a fer-se alguna coseta i a la gent la deixem amb més coses a TVA, així que no se n'aneu. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca. Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes les 9. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Optifer, tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y Onil. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer, viste tu vista. Portes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96 655 6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero.